Bé, benvinguts a aquesta xerrada una mica matinera, perquè normalment acostumem a fer-les una mica més tard, però ens ha semblat bé de provar aquest horari. Estem molt contents perquè avui doncs, és ben bé una de les components de la nostra junta que farà la xerrada, en el sentit que ella es va incorporar molt recentment. És doctora en art i per tant, especialista en el tema que una mica parlem avui, que és una de les etapes doncs, més interessants, no? Vinculada al modernisme, al simbolisme. Parlarem també de l'Alexandre de Riquer, que potser és un gran artista i no tan conegut, no? I per tant, aprofitant que és un centenari, no? Doncs el convertim una mica en centre d'aquesta xerrada que també té aquest colofó de la figura de la dona en el modernisme, justament un estil d'art que sempre va tenir molta dedicació al tema de la dona. Bé, nosaltres, d'alguna manera, en aquest període més d'hivern, sempre ens hem centrat més en actuacions properes. Volem tornar al tema de les conferències perquè moltes vegades les vinculem a sortides que ja fem i, a més, ens permeten aprofundir amb alguns dels aspectes que tractem durant el curs, no? Que ens movem a partir del curs. Només volia recordar-vos que el dia 7 de març, a part d'això, doncs tenim la sortida a Sant Joan d'Espí i que serà tot un recorregut per l'obra de l'arquitecte Juyol, que proper a Gaudí. Esperem que aquesta xerrada sigui del vostre interès i ja donem pas a la conferència. Molt bé, bona tarda. Com ja ha comentat la Carme i com veiem projectat, avui parlarem d'Alexandre de Riquer, aprofitant doncs, que aquest any es commemora el centenari de la seva mort. És un artista poc conegut, tot i ser un dels més destacats del modernisme, un artista polifacètic que va treballar des de la il·lustració, dissenyador, pintor, cartellista, exlibris, gravador, per tant, va treballar en diferents àmbits i, sobretot, agafant com a pretext que ben aviat celebrarem doncs, el Dia de la Dona, el 8 de març, sobretot ens centrarem en les representacions de les figures de la dona, que apareixen, com veurem, molt habitualment en la seva obra. I, per tant, veurem com, en certa manera, la seva obra és un mostrari d'aquests estereotips femenins, com passen molts artistes de l'època, no? I veurem com avancem des del que és la dona simbolista, que ja anticipo que és la que és més present, a la dona, per exemple, fins i tot, encara que és una mica anecdòtica, alguna figura de la femme fatale, la dona mariana, la dona modernista, no? Per tant, veurem una mica aquest mostrari de figures femenines. Primer farem doncs, una introducció al que és la figura d'Alexandre de Riquer, fent una visió panoràmica en les seves etapes històriques i llavors observarem aquests diferents prototips femenins que apareixen en la seva obra i per tant parlarem del que és el context del segle XIX. Dit això, no? Alexandre de Riquer el podríem definir com una de les personalitats més destacades del modernisme a Catalunya, malgrat que, com ja s'ha comentat, no sempre ha estat prou reconeguda, i sobretot és el màxim representant del simbolisme europeu a Catalunya. No? Per tant, tindria aquesta característica. Ell compleix aquesta idea d'artista total i polifacètic, és a dir, no només es dedica en exclusivitat a un aspecte, com podria ser la pintura, sinó que també treballa la poesia, treballa doncs, la il·lustració, els cartells... No? Per tant, és un artista total i encarna, per tant, així l'ideal prerrafaelita, que és el que es demanava en aquell moment. No? Per tant, és un artista clau d'aquest tombant de segle, que és el tombant del segle XIX al segle XX.
I en el conjunt de la seva obra, com veiem, si l'haguéssim de definir d'alguna manera, encara que passa per diferents etapes, és una etapa més modernista, una altra més simbolista o esteticista, dic que ell sempre amb l'art el que busca és aquesta voluntat de fer veure la profunditat, no?, de la natura i de l'ànima humana, representar-ho a partir de l'art. No? Ell busca aquesta bellesa de la vida a través de les formes artístiques, i això ho farà al llarg de tota la seva trajectòria. Per fer quatre punts biogràfics de qui és aquest artista, d'on ve, cal dir que és d'una família noble de Segarrenca. Els seus pares són els comtes de la casa d'Àvalos i marquesos de Benavent. Concretament el seu pare, que era Martí de Riquer, era un dirigent carlista, no? Per tant, família conservadora, però per contra, ser mare ve d'una família més liberal, és Elisea Inglada, que és d'una família liberal de Vilanova i la Geltrú, entre la qual té parents com és, per exemple, Modest i Ricard Urgell. No? Per tant, aquest seria el context familiar, tot i que té una formació conservadora, no? Sobretot per la influència del pare. De ben jove, ell ja comença a interessar-se sobretot per què són aquestes disposicions artístiques. No? I ell, per exemple, va estudiar a França, i a Llenguadoc, a Tolosa de Llenguadoc, i ja comença a introduir-se en el món de la pintura. Un món de la pintura i de l'art que encara s'introduirà més quan torni a Barcelona, que és el 1874, que es matricula a l'Escola de Llotja, on va poder seguir les classes, per exemple, d'Antoni Cava o Claudi Lorenzale, que són aquests artistes natzarens que ja l'influencien molt en aquest sentit, en un realisme que materialitzaran les seves pintures, que en certa manera denota un retorn al medievalisme, no? És un retorn al medievalisme i una certa religiositat que, com veurem, sobretot impregna les seves primeres obres. Tot i això, en aquest primer moment, ell es troba amb problemes econòmics familiars i això fa, doncs, que es vegi obligat a guanyar-se la vida i és a partir de Peles Mestres que començarà a introduir-se en un altre aspecte important de la seva trajectòria, que és en el món de la il·lustració i com a dibuixant litogràfic. No? I, per tant, començarà a entrar en el que és el món editorial català. També destacar d'aquests aspectes biogràfics uns viatges, uns seguits de viatges que fa el 1879 a Roma, a París i a Londres, on veurà un tipus de pintura moderna, una modernitat que ja s'estava gestant a Europa, que en certa manera ell serà la que portarà a casa nostra. Per tant, si dividim el seu treball en etapes artístiques, és una primera etapa artística que seria l'esteticisme, una etapa premodernista. L'etapa central, que és la més destacada, és la modernista. Finalment, una última etapa que s'ha anomenat panteisme, que es clou amb la seva mort el 1920. No? Per tant, podríem dividir la seva trajectòria artística amb aquestes etapes. Pel que fa a l'esteticisme, marcaré algunes característiques, algunes fites que tenen lloc en aquestes etapes. No? Quan parlem d'esteticisme, és un terme emprat per Alexandre de Cirici que podem equiparar al simbolisme. El que buscaven aquests artistes és el que anomenem la idea de l'art per l'art. És a dir, un art, en certa manera, allunyat de la realitat industrial, del materialisme que impregna l'època, i que el que busca és una recerca de la bellesa. No? I per tant, això ho veurem constantment en la seva obra. Fites destacades d'aquest moment. Ell decora, per exemple, una revista que es deia l'Il·lustració Catalana, també fa dibuixos per aquesta revista que es diu Arte i Letras, entre 1882-83. El 86 publica una obra que és una de les més famoses, que és de la seva obra, que és Els estudiants de Tolosa, en què veiem aquest gust pel neogoticisme, que és una tendència que hi ha a l'època, aquesta voluntat de recuperar el passat medieval, que de fet definirà el modernisme a casa nostra, no? Si un té un aspecte característic al modernisme català, és que vol recuperar aquest passat gloriós medieval de Catalunya. També veiem com en aquest primer moment comença a introduir-se en el món dels paisatges. La pintura de paisatges l'acompanyarà al llarg de tota la seva trajectòria i precisament són aquests paisatges els primers que exposarà en la primera exposició individual que fa la Sala Parés el 1890. El més important segurament d'aquest primer període és que va a París el 1889 i
bueno, va a l'Exposició Universal de París, aprofita per anar al Louvre, al Museu de Cluny, i allà descobreix tot un nou art que, com veiem, aquests viatges l'influencien molt, no? I podem dir que si algo caracteritza aquestes primeres obres, aquí tenim un exemple, no? Perquè ens fem una idea de quina és l'estètica d'Alexandre de Riquer en aquesta primera etapa, com veiem, és un paisatge que no és un paisatge real, sinó que és un paisatge mental, això ho mantindrà al llarg de la seva època, és aquesta idea de l'esteticisme, de buscar la bellesa en l'art, però que són paisatges impregnats d'una gran religiositat. Aquesta primera etapa, si algú caracteritza Alexandre de Riquer, ell té moltes vinculacions, compromisos polítics i religiosos, ell està vinculat a la Lliga de Catalunya, és un dels fundadors del Cercle Artístic de Sant Lluc, i això doncs es manifesta clarament en la seva obra. Unes obres que, com hem dit, traspuen una gran religiositat. De fet, el Cercle Artístic de Sant Lluc, aquí veiem un altre exemple, és aquest grup d'artistes catòlics, conservadors, que com a mostra d'això és que el conciliari, un dels conciliaris va ser Torres i Bages, el bisbe de Vic, no? Per tant, veiem el caràcter d'aquest grup d'artistes. Una religiositat amb aquests mons idíl·lics, aquestes atmosferes pastorils, que són les que caracteritzen aquest art d'aquest primer període. Tot i això, ja tenim un seguit de característiques que ens porten al que és a l'etapa central, que és la del modernisme. Per entendre com és que Alexandre de Riquer comença a desenvolupar, sobretot aquesta vessant modernista, hem d'entendre el viatge que fa a Anglaterra el 1894. És totalment revelador aquest viatge que fa, i un dels canvis fonamentals és que s'allunya, en certa manera, d'aquesta religiositat i d'aquesta visió més conservadora de l'art, i s'aproxima ja a artistes com Santiago Rusiñol, Casellas o Utrillo. No? Per tant, s'apropa més a aquest nucli modernista. També el viatge a Anglaterra li permet conèixer a fons la pintura prerrafaelita, amb pintors que apareixeran més endavant, ara quan veiem aquestes dones, com és Burner Jones o Gabriel Rossetti, no? Aquests pintors prerrafaelites que el que feien era recuperar aquest passat medieval, no? En certa manera. Llavors, ell també s'influencia molt per l'art del cartell, que serà un dels que més desenvoluparà. També, quan ell va a Anglaterra el 1894, just acabava de sortir una revista que era d'Estudio, va sortir el 1893, a la qual es va subscriure i que era un dels nuclis de difusió del modern style, que seria el modernisme, però a Anglaterra, no? El modernisme ja ho explicarem, però té diferents noms en funció del país on ens trobem. Tot això ell, que ho rep, ho portarà a Catalunya, no? I també s'influencia moltíssim d'aquest moviment, que és aquest que he posat aquí, de les Arts and Craft, impulsat per William Morris, que era un moviment que tenia l'objectiu de rehabilitar sobretot l'artesania i les arts aplicades. Cal tenir en compte que estem a l'època de la industrialització i que davant d'aquesta serialització o aquests productes serials que crea la indústria, aquests artistes el que s'interessaran és per recuperar un treball artesanal a vegades perdut. Tot i això, cal dir que Alexandre de Riquer no és que comenci a treballar les arts aplicades quan va a Anglaterra, no? Ell ja hi treballava anteriorment i eren una de les seves inquietuds. Per exemple, sabem que feia tapissos, sabem que, per exemple, el 1893 va fundar amb el seu cosí, que és Manel de Riquer, un taller de banisteria. Per tant, sabem que ja estava posat en aquest món de les arts aplicades, també com un aspecte destacat és que el 1888 va col·laborar amb Domènec i Montaner en el que és la decoració de l'hotel internacional de l'exposició internacional que va tenir lloc a Barcelona, no? A part de decorar molts comerços, farmàcies, possiblement una de l'obra decorativa més destacada són la decoració que va fer el Cercle del Liceu. No? Per tant, ell ja estava introduït en aquest món de les arts decoratives. També, per exemple, com a decorador va treballar, va fer mobles amb Gaspar Omar, va fer algunes joies, es conserven, de Riquer, no? Per tant, ja està posat en tot aquest món. Si com sigui, ell, del 1895 al 1907, l'hem de considerar un dels principals artistes modernistes de Catalunya, no? Això és el que veurem avui.
un modernisme que apareix en els seus cartells, no? Sobretot si destaca en algun aspecte de les arts aplicades, és el seu treball amb els cartells, amb els exlibris i amb les il·lustracions. Abans de començar a parlar dels cartells, ja ho he anat introduint, però explicar una mica què és el modernisme, no? Tot i que és un art que tots coneixem i a casa nostra és molt valorat, doncs penso que és interessant entendre d'on sorgeix el modernisme, no? I quines connotacions té el modernisme. El modernisme, com he comentat, és fruit de la industrialització, és una reacció a la industrialització i per això el trobem en països o territoris on hi ha hagut una industrialització important, no? I per exemple, a Catalunya trobem el modernisme, però a Alemanya trobem el Jugendstil, a França l'Art Nouveau o a Viena la Secession de Viena, no? La idea és que és una reacció comuna, però que cada país té la seva particularitat. En el cas de Catalunya, el modernisme té un component nacional important i, com hem dit, també té aquesta voluntat de recuperar el passat medieval. No? Serien uns dels trets definitoris del modernisme. A més, és un moviment que té un caràcter molt ampli. No només trobem pintura modernista o arquitectura modernista, sinó també poesia, música, no? Té aquest ventall tan ampli que abasta diferents aspectes o diferents arts. I també dic que el modernisme, a vegades, més que un moviment, també és com una actitud. És l'actitud de ser moderns que trobem en aquest tombant de segle, entre 1890 i 1910, i que el trobem representat amb diferents artistes. I, en certa manera, aquesta recerca de la modernitat l'hem de veure com una resposta a la crisi de finals de segle que hi havia en aquell moment, no? A nivell plàstic, clar, aquí veiem dos cartells. Hi ha un primer cartell, que és el de l'Exposició Internacional de Belles Arts i Indústries de Barcelona, que és el primer cartell modern, considerat el primer cartell model, que fa Alexandre de Riquer, amb el qual guanya. I veiem un canvi amb el cartell del costat, que és aquest cartell de l'antiga Casa Franc, de 1899, en el qual ja veiem una estètica més modernista. No? Podem dir que en aquests dos cartells veiem un pas més de l'esteticisme al modernisme. Si ens hi fixem, el modernisme es caracteritza per aquestes línies molt estilitzades, amb uns tons, uns colors molt plans, no? A vegades unes formes allargades molt típiques del japonisme, que també influencien en aquest moment, molta presència d'elements de la natura, formes curvilínies, això anirà apareixent, no?, en les diferents obres. Bona mostra d'aquests cartells modernistes, per exemple, són els que veiem aquí. Per exemple, aquesta idea que dèiem d'aquestes formes allargades que ens recorda el japonisme, ho veiem en aquest cartell, que és un dels més famosos d'Alexandre de Riquer, que va fer per aquest fotògraf Napoleón, o aquestes formes florals, però molt planes, pràcticament abstractes, que apareixen sovint, per exemple, en aquest cartell de cremes i batums Ricard, no?, que va fer a finals del segle XIX. Algú ha comparat Alexandre de Riquer amb algun dels cartellistes més famosos europeus, que segurament coneixeran, que és, per exemple, Adolf Mucha, aquest artista txec, però com veiem, Alexandre de Riquer en general és més senzill, no és tan bizantí, no utilitza tant aquests daurats o no és tan carregat. Però si una característica tenen en comú tots aquests cartellistes és el protagonisme. El protagonista o bé la protagonista, no? Qui sol ser la protagonista d'aquests cartells? Que això és el que ens detindrem a la segona part de la conferència, és la dona, no? És la gran protagonista i això ho hem d'entendre primer de tot perquè són cartells de publicitat. Per tant, la publicitat que comença a néixer en aquest moment veu com la dona és en certa manera un fetitge, no? Un element, un estímul que crida l'atenció i tot i que l'erotisme, en el cas d'Alexandre de Riquer, és molt lleu o difús, doncs s'utilitza des d'aquest punt de vista la figura de la dona, no? I això ho anirem veient. Tot i això, amb Riquer veiem que és una dona molt prerrafaelita, fins i tot en aquesta del cartell de la fàbrica de Salchichón, és una pagesa, una pastora, que com veiem no hi ha aquestes connotacions eròtiques, però sí que hi ha tota aquesta idea de la dona com un element, com un estímul. Una dona que també és protagonista,
de molts dels seus exlibris. No? De fet, Alexandre de Riquer és considerat el més gran dibuixant d'exlibris de Catalunya. Els exlibris és un fenomen que sobretot a finals del segle XIX experimenta una gran pujança, perquè hi ha la restauració del llibre bibliòfil i tot això comporta doncs, que diferents gravadors comencin a treballar en aquest àmbit. I Alexandre de Riquer, per exemple, entre 1900 i 1914 s'han comptabilitzat 142 exlibris, no? Per tant, fa una gran quantitat d'exlibris. No? Ell precisament també munta un taller de gravador que estava al carrer Freneria, que és interessant aquest taller perquè en un lloc on no imaginaven aprendre a gravar, sinó que ens mostra aquesta idea d'art total o d'artista total d'Alexandre de Riquer. No? Ell concebia aquest taller com un museu on recordava la seva dona morta també, però també l'interessant és que no només gravaven, sinó que feien vetllades musicals. Això és molt típic de l'època, no? Recitals de poesia, vetllades musicals on escoltaven Schubert i Schumann, llegien la Divina Comèdia de Dante, no? Per tant, tot aquest ambient modernista de l'època. Aquí veiem doncs, aquests exlibris, diferents exlibris, on continuem veient, encara que siguin dones molt diferents, la presència de la dona. I també un altre aspecte de Riquer modernista és el d'il·lustrador de revistes, no? O, per exemple, l'il·lustrador de llibres. Ell, en aquestes il·lustracions, mostra aquesta influència de l'Art Nouveau. Per exemple, veiem aquesta revista La Ilustración Artística de 1899, on apareixen aquestes fades, aquestes al·legories femenines molt fantasioses, inspirades en el simbolisme europeu. El que és molt simbolista, per exemple, és la revista Luz, no? On veiem doncs, aquestes dones que ens poden recordar doncs, a diferents il·lustradors europeus del moment. I també, per exemple, destaquen els llibres il·lustrats que fan aquell moment. No? Entre altres, un dels més destacats és Quan jo era noi, del 1897, Enyorances, del 1902, o aquest Crisantemes, de 1897, que ens mostra aquesta idea d'aquests llibres preciosos de l'estètica del llibre il·lustrat modernista, en el qual text i imatge no són dues coses a part, ni que una complementi l'altra, sinó que s'entenen com un tot. No? És aquesta idea modernista que engloba la bellesa en el tot. Per veure un exemple de pintura que podia fer Alexandre de Riquer en aquest moment, és aquesta pintura que va fer per l'Institut Industrial de Terrassa de 1901, que veiem que, tot i adopta aquest modernisme, mai deixa aquest esteticisme, aquesta idea de paisatges idíl·lics que estan més en el seu cap que no pas en allò que veu en el seu exterior. Finalment, una última etapa és la del que s'ha anomenat el panteisme, en la qual passa una cosa i és que el modernisme entra en crisi. Entre 1906 i 1911, a casa nostra el modernisme anirà sent suplantat pel noucentisme. Un moviment que, entre altres coses, va atacar les arts aplicades. Llavors, Alexandre de Riquer es va trobar en una situació una mica complicada i el que va fer és que, mica en mica, va anar deixant les arts aplicades i es va anar dedicant, sobretot, a la pintura i a la poesia. Una pintura i una poesia, com veiem, per exemple, publica aquest poema del Bosc, el 1910, en el qual la temàtica continua sent aquesta, paisatges, faunes, sàtirs, nimfes, no? En certa manera refugia en tot un món, que és el de la seva pintura i el de la seva poesia, que ell crea. I són unes imatges en què cada vegada més la línia, el dibuix que veien en el modernisme, acabarà desapareixent en favor del color. Bàsicament el que veurem són obres amb taques de colors, per tant, es veu una evolució. Ell acaba marxant de Barcelona i del 1917 al 1920 se'n va a Mallorca, on morirà, i és un moment que ell doncs, viu una etapa d'una certa depressió. No? De fet, abans de morir, diu aquesta frase, diu: "Pot haver-se passat una llarga vida amb el cor i el cervell per d'obres mestres imaginàries i morir-se de vell sense haver produït res." Per tant, una mica una sensació, pobre home, de buidor.
També el que es troba, ell va a Mallorca i allà es troba un pintor d'èxit i jove, que era més, bueno, més jove que ell, que és Anglada Camarasa, i clar, ell tenia allà els seguidors dels joves, els pintors més avançats de Mallorca, per dir una manera, seguien Anglada Camarasa, no? I en certa manera Alexandre de Riquer, doncs el seu públic, doncs era una mica més el públic més conservador. Tot i això, si ens hi fixem en aquests paisatges, on queda clar aquesta idea que el color acaba agafant més protagonisme que la línia, com veien el modernisme, continuen sent paisatges molt mentals. No? I de fet, ell té una frase que crec que ens ajuda molt a comprendre la seva obra, que és aquesta. Diu, l'artista no busca reproduir, és textual, com ho diu, diu, l'artista no busca reproduir el que veu, sinó el que l'ha sorprès, el que l'ha impressionat, i no vol fer veure ni deixar veure els altres més que aquesta impressió, aquesta sorpresa. No? Per tant, la idea que ell no fa una representació mimètica del paisatge, sinó que pinta allò que té en ment, que és una idea molt romàntica. No? De fet, el pintor romàntic per excel·lència, que és Friedrich, va dir això, no? Va dir el pintor no ha de pintar només el que veu davant d'ell, sinó allò que hi ha en ell. I penso que això és el que fa Alexandre de Riquer, no només en els paisatges, sinó també amb la figura de la dona. Són dones que en certa manera són molt irreals, com veurem, molt simbolistes, que responen a aquesta idea. I això ens porta a parlar de la figura de la dona en Alexandre de Riquer com un reflex de la condició de ser dona en el context finisecular. I és que encara que Alexandre de Riquer ens mostri sobretot la dona simbolista, com ja he anticipat en alguns aspectes, cau en aquesta estereotipació de la imatge de la dona com molts altres artistes del moment. I el que farem ara una mica és comparar imatges de dones que apareixen en cartells o exlibres d'Alexandre de Riquer amb altres artistes de l'època que també plasmen aquesta imatge de la dona. Per entendre de prop aquesta figura de la dona, és interessant entendre un moment el context del segle XIX, que ja l'hem explicat una mica, hem parlat de la industrialització i les seves conseqüències. De fet, la industrialització té conseqüències importants no només a nivell econòmic, sinó també a nivell social, el que fa és que sorgeixi una nova classe, que és una burgesia molt enriquida, i això doncs tindrà conseqüències. També té conseqüències a nivell urbanístic, per exemple, comencen a aparèixer les grans ciutats modernes, en llocs molt industrialitzats com Catalunya. Veiem com Barcelona en aquest moment ha de reorganitzar la ciutat i fa l'Eixample, per exemple. A París han de reorganitzar París i fan el Pla Haussmann. No, per tant, té totes unes implicacions que alhora també tenen implicacions socials. Clar, què importa, què implica la industrialització? Implica una migració del camp a la ciutat, que hagin de construir o reconstruir aquestes noves ciutats, i d'aquesta manera es fa cada vegada més visible les diferències socials d'aquestes ciutats. No? Un centre i una perifèria cada vegada més marcada, no? Un moviment obrer que s'està consolidant enfront d'una burgesia que s'està assentant en aquestes ciutats. Això és interessant perquè tot això es plasma amb l'art de manera molt directa. També, per exemple, nous mitjans de transport. Els nous mitjans de transport no només permeten la comunicació d'un lloc a l'altre, sinó pels artistes el que implica és conèixer noves formes de viure, veure i entendre la realitat. No? I això és molt important. Els avanços científics també tindran un impacte i també aquestes transformacions socials faran que apareixin moviments reformistes, com és la consolidació del moviment obrer, o moviments feministes, no? Que això sobretot avui és el que apareixerà quan parlem d'aquesta figura de la dona. A Catalunya també aquesta realitat també és present. No? De fet, aquí volia mostrar una mica amb una clau caricaturesca aquest segle XIX, com el veu un artista que és Daumier, que ens mostra algunes de les icones d'aquest París del segle XIX. No? Per exemple, això seria la caricatura de tres especuladors, no?, que aprofiten aquesta reorganització de la ciutat de París, aviam, per veure qui puja més el lloguer o qui el baixa. No? És una mica que estan conjurant aquests tres senyors d'aquí. També aquests que surten disparats d'un tren, és la idea de l'impacte que tenen aquests nous mitjans de transport com el ferrocarril. Clar, són coses que nosaltres avui ho tenim molt interioritzat, però ens hem d'imaginar que en aquell moment això és un impacte molt important. O com retrata aquest moviment obrer que s'està consolidant en una ciutat com París,
on, igual que a Barcelona, les diferències cada vegada són més importants, no? Aquestes diferències socials, que a Catalunya, com hem dit, també passarà el mateix. No? Per exemple, a Catalunya el que passa l'últim terç o l'últim quart del segle XIX és que hi ha una bombolla econòmica, no? Que això explicaria el modernisme, que fa que una burgesia s'enriqueixi molt, sobretot amb la metal·lúrgia i la indústria tèxtil catalana, i això comporta una transformació de la ciutat, una transformació dels costums. I tot això ho explico perquè es reflecteix en la condició de la dona i es reflecteix en l'art. No? I una mica el que fa Alexandre de Riquer, aquí he volgut comparar una imatge d'Alexandre de Riquer i Baudelaire, no? Aquest escriptor francès tan típic del tombant de segle, perquè una mica com un flaner, és a dir, com aquell que passejava per la ciutat, tal com ens explica Baudelaire, fascinat pel que podia veure i ho capturava, doncs ell captura, no?, fa un mostrari d'aquestes dones de la seva societat. No? De fet, no llegiré tot el fragment, però Baudelaire, ell passeja per París i ho diu així, diu, en aquella galeria immensa de la vida de Londres i de la vida de París trobem els diferents tipus de dona ran, no? Per exemple, la dona rebel, llavors parla de la dona elegant, i descendint d'aquesta escala trobem aquelles esclaves confinades en aquells tuguris, cafès, aquelles infelices, no? I en certa manera aquests diferents retrats també els podem veure reflectits en les imatges d'Alexandre de Riquer. Quins tipus de dones apareixen en l'obra d'Alexandre de Riquer? Sobretot la dona simbolista, això ja ho he anat dient, però a vegades també tenim algun retrat d'alguna dona burgesa, no? D'aquesta dona modernista emancipada o del que anomenem la femme fatale. Aquesta burgesia enriquida, de fet, en l'art del moment, troba un reflex en diferents retrats, en diferents imatges, que ens mostren aquest ideal burgès. No? Per exemple, aquí vull ficar un fragment d'un llibre del 1875 que es diu Un libro para damas, estudios acerca de la educación de la mujer, que ens diu això, no? Diu, la dependència, si és un jou per la dona, és també per a ella un emparament. La protecció ja ha de desitjar tan sols que no l'imposin i encara que baixi el seu cap, ha de deixar el seu cor i el seu pensament la facultat d'obrar els prodigis de bondat que el nostre sexe ha de dur a terme. Per això l'emancipació de la dona és un somni perillós i seria una gran desgràcia si es dugués a terme. No? Aquest, això 1875, fa anys, però tampoc tants. No? I llavors, en certa manera, algunes obres d'art ens mostren doncs, aquesta idea que des de la burgesia es difonia de la dona, és a dir, una dona fecunda, mare, esposa, reclosa a la llar, no? Aquest era l'ideal. No? Clar, Alexandre de Riquer, potser una obra que no ben bé, perquè ja veiem que té una mirada en certa manera desafiant, no? Ens mostra aquesta Emília de Riquer i Palau, que precisament és un retrat de la seva filla, però l'he volgut comparar amb una dona que sí que encarna el prototip de dona burgesa, que és aquesta Elisa Casas, la germana de Ramon Casas, perquè confirma, no?, aquesta idea de la dona burgesa, ben posada, amb aquest recollit, amb aquesta cotilla, no?, el vestit era molt important, i de fet l'ideal era aquesta idea de vella tísica, no?, aquesta dona molt blanca, malaltissa, molt fràgil, no?, i això s'accentuava amb la vestimenta de la dona, no?, una vestimenta que amb el modernisme canviarà, i això apareix molt amb els exlibris o els cartells d'Alexandre de Riquer, però que encara amb aquestes imatges, com per exemple aquesta de Santiago Rusiñol, veiem la presència d'aquesta cotilla, no?, que de fet tenia conseqüències monstruoses per la salut, podien suposar l'encongiment de les costelles, no?, la mala circulació de la sang, no?, però contribuïa amb aquesta figura esvelta que es destacava des de la burgesia, o amb el polissó, que és el que permetia doncs, que agafés aquesta voladura al vestit, no? Que aquí clarament, no sembla tret d'aquí, posat aquí, no, ho he juntat, no tenen res a veure, però realment Santiago Rusiñol ens mostra aquesta vestimenta típica de la dona de la burgesia que ens mostren aquests artistes. Una dona burgesa que, tot i això, de tant estar reclosa a la llar, experimenta un estat d'ànim típic de l'època, que és el del tedi o l'avorriment, no? En francès, que a França doncs, es parla molt d'aquesta època, es parla de l'ennui, no? Un concepte que representa això, la idea de tedi,
d'avorriment, dones abocades a l'obligació de no fer res, que ens regalen imatges com aquesta, Ramon Casas, de fet és el gran pintor de la dona, ens mostra aquestes dones mandroses, fatigades, no? També Eva González, una artista, de les poques artistes, n'hi ha, però no n'hi ha tantes com homes, aquesta dona recolzada, o per exemple aquesta desganada, no? Que penso que també aquí ens mostra Alexandra de Riquer, no? Aquesta dona que podem relacionar amb aquesta idea del tedi, de l'ennui, típica de l'època. Per altra banda, comencen a aparèixer aquestes dones modernistes, emancipades. Clar, aquí he volgut ficar un exlibri d'Alexandra de Riquer, en què veiem una dona llegint, una cosa que avui no ens sembla gens sorprenent, no? Però que a l'època doncs, sí que era una cosa sorprenent, ja ho veurem, perquè era una activitat que sovint s'atribuïa més al gènere masculí. I ho he volgut comparar amb una frase doncs, d'un autor de l'època, Henrik Ibsen, no, amb aquest diàleg, no? En què diu, abans que res ets esposa i mare. I ella contesta, diu, no crec ja en això, abans que tot sóc un ésser humà amb els mateixos títols que tu, o almenys haig de tractar de ser-ho. No? Per tant, com ja en aquest context comencen a aparèixer aquestes idees en relació amb la dona. Què passa a finals del segle XIX i principis del segle XX? Doncs que les dones experimenten un procés d'emancipació, comencen a trepitjar territoris que fins al moment es consideraven constitutius del gènere masculí. El que es considera és que les dones, sobretot a principis del XX, comencen a prendre rols atribuïts a la masculinitat, per exemple, portar pantalons, no portar joies, sense corbata, i també una altra cosa és que es comencen a incorporar a l'àmbit laboral. No? I això porta que dos models comencin a topar clarament, que és el model de la dona burgesa, com hem vist mostren molts artistes, i el model de les dones alliberades, com veiem, per exemple, en aquestes obres. Per exemple, dades històriques, no? El 1848 sorgeix el moviment feminista nord-americà, el 1878 el moviment feminista francès, el 1888 es fa el primer Congrés Feminista Internacional de Dones, i a Catalunya també passen coses, no? Per exemple, el 1872 es crea la primera associació feminista que reclamava el treball de les dones a l'esfera pública, o el 1910, per primera vegada, una dona es pot matricular a la universitat sense permís previ a les autoritats. No? Llavors, veiem quin és el context i, per tant, no és estrany que ens comencin a aparèixer aquestes dones emancipades, com per exemple aquesta que ens mostra Benjamin Johnson amb aquest autorretrat, amb aquesta new woman, aquesta nova dona, que també veiem en aquest cartell, o les obres de Xavier José Gosset, que ens mostra, per exemple, dones jugant a golf. I com es reflecteix això en l'art? No? En algun cartell d'Alexandra de Riquer ens mostra aquesta modernitat. No dic que sigui amb un to reivindicatiu, en Alexandra de Riquer. Segurament ell és un cartell, per tant, ell plasma la dona com aquesta idea que dèiem d'un atractiu per la publicitat, però que ens mostra aquestes noves pràctiques, dones fent esport, una cosa que avui no ens pot semblar gens escandalosa, però que al segle XIX cal tenir en compte que l'esport neix amb connotacions completament masculines. No? Com veiem, molts artistes ens mostren aquesta nova realitat. Dones conduint automòbils, no? També que ens mostra Ramon Casas. O també dones bevedores en locals d'oci. No? Per exemple, Alexandra de Riquer, en alguns cartells o exlibris, ens mostra aquesta nova incorporació de l'oci. No? L'oci es comença a introduir en la societat en aquella època, també vinculada amb els canvis socials. I, bueno, en cap cas, és el mateix, Alexandra de Riquer està fent una reivindicació, però sí que ens mostra aquesta nova realitat, no? Com per exemple també amb aquest cartell de Champagne i Vinos de 1900. Altres artistes sí que fan, en certa manera, una captació més de la realitat, de la nova realitat social. No? Per exemple, Degas, Manet, Toulouse-Lautrec, que ens mostren aquestes dones bevedores, no? En aquests locals d'oci que acaben de sortir. Clar, cal tenir en compte que fins al 1860 una dona no podia anar sola a un bar a no ser que fos acompanyada d'algun familiar o del seu marit. No? I per tant, entendríem per què aquestes imatges.
o imatges com aquestes de Ramon Casas, en què ens mostra aquesta Madeleine, que és Madeleine de Bosch Guillaume, una noia de la burgesia que va trencar amb tot i es va endinsar en aquesta bohèmia parisenca. I de fet, quan aquesta obra va arribar a Barcelona, es va presentar a la Sala Parés, va ser tot un escàndol. Es va fascinar, però alhora, llegint frases en els diaris, per exemple, que destaquen, per exemple, un vigor i una fermesa mereixedors dels més calorosos elogis. Algun deia, és una dona sens dubte de vida lliure, que denota admirablement en el seu rostre i en tota la seva actitud la rabiosa fúria dels gelos. I, per exemple, Raimon Casellas la descriu com una vella femella, bonica bèstia de plaer, davant els tèrbols ulls i glacials de la qual semblen haver passat en un huracà desenfrenat tots els espectacles de l'obscenitat més delirant. No? Amb aquesta simplement perquè està fumant un habano i està bevent absenta. No? Per tant, res a veure Ramon Casas amb Alexandre Riquer, però sí que ens mostren, permeten fer una idea d'aquesta nova concepció social o nous hàbits socials. No, a punt, la vestimenta és molt diferent de la Elisa Casas, és una dona que ja amb la vestimenta típica del modernisme, que ja suposa una certa alliberació en el sentit que la cotilla i el polisó ha desaparegut, faldilles amples, camises amples, i el pentinat sembla que no, però també és diferent. El recollit d'Elisa Casas era doncs, molt reclenxinat, en canvi aquí és el pentinat que es posa molt de moda en el modernisme, si s'hi fixen llavors a moltes obres modernistes sobre aquest pentinat, que és el tipus tortell. No? Com consistia? Doncs és un monyo i aquest serrell és balotat, que en certa manera ens mostren també altres artistes del moment, com és Charles Dana Gibson, no? Amb aquests recollits més alliberats que en certa manera identifiquen aquestes noves dones que estan començant a sortir. Alexandre de Riquer també ens ofereix un repertori de dones llegint, no? Segurament perquè són exlibris molts d'ells i per tant doncs, van acompanyats d'un llibre, de nou no crec que estigui fent una reivindicació, però cal tenir en compte que la formació, la lectura, a no ser que fos una lectura de tasques bàsiques, no, no estava pensada per la dona. Una dada és que el 9,6% de la població femenina a la península ibèrica sabia llegir. Només un 9,6% al segle XIX. I aquesta població, com ens podem imaginar, era la de la burgesia. No? Amb quina formació tenia una dona al segle XIX? Doncs confecció, tallatge, classes de piano i potser francès bàsic, no? Amb aquesta mirada cap a Europa que hi havia a l'època. En aquest sentit, doncs, és curiós, no, la gran presència de dones llegint, que trobem a Alexandre de Riquer, bé perquè són exlibris, cal remarcar-ho, però sobretot que amb artistes com Ramon Casas ja agafen un altre caire, un altre to, no? I de fet, perquè veiem quina visió hi havia entre la dona i la cultura, és que artistes com Renoir, no?, que ens semblen, són personatges avançats, són pintors doncs, d'avantguarda, va dir coses com una dona amb un cert nivell cultural que era vista com un monstre, com una vedella de set potes, i que la dona artista és merament ridícula, no? I de fet, les dones, si bé tenen molta presència en l'art com objecte, com artistes en tenen menys, i és que fins al 1898, per exemple, cap estudiant femenina va poder entrar a l'Escola de Belles Arts de París. No? I per tant, sí que trobem Berthe Morisot, Marie Casat, Eva González, com hem vist, però són dones que es van haver de fer un lloc entre aquesta mentalitat de l'època. No? De fet, això lliga molt amb el pensament misògin, no? Per exemple, Darwin, no? El gran evolucionista, considerava que la dona era un ésser inferior a causa d'una condició innata, o Karl Vogt, un altre científic, deia que el cervell de la dona era similar a dels infants i per la seva capacitat reproductiva era demostrablement amb una capacitat més reduïda cerebral. No? I per tant, clar, si es deia això a l'època, llavors hi havia dones que ho acceptaven. Per exemple, hi ha una cita d'una tal Faustina Sáez de Melgar, em sembla que és del 1890, que diu això, no? La dona ha nascut més que per ser dona, és a dir, per ser la companya de l'home. Seva mare, esposa i filla,
àngel de la caritat en les seves tribulacions i l'estrella de la seva esperança en els seus moments de desesma. I per tant, si això ja estava tan interioritzat, com podeu imaginar, aquestes imatges s'optaven. I com es rep això, no? Veiem que cada vegada més en l'art comença a aparèixer un tipus que és el de la femme fatale, no? I això s'ha d'entendre amb aquesta por davant aquesta emancipació de la dona que, com veiem, començava a aparèixer, no? I per tant hi ha dues figures antinòmiques, que és la dona mariana, la dona vinculada a la llar, conservadora, més en l'àmbit domèstic, i aquesta dona trencadora que queda identificada amb la femme fatale, no? Que és un ésser que, com veiem, era un ésser essencialment perillós, no? És el que diu aquí, diu, si aquell ésser desvalgut, poc apte per a l'acció, el pensament reflexiu i necessitat de la protecció de l'espòs és l'arquetip més comú de l'època, encara hi ha lloc per recordar que la dona porta en ella el ferment de la delinqüència moral, social i política i que és per tot i davant de tot un ésser essencialment perillós. 1900, aquest senyor que tenim aquí citat. Què és això de la femme fatale? La femme fatale és un tipus, un estereotip femení que apareix amb molta força en molts artistes de la segona meitat del segle XIX. Alexandre de Riquet no és un gran retratador, no fa grans retrats de femme fatales, no? Però sí que jo crec que en aquest Ex Libris plasma clarament què és aquesta idea de la femme fatale. La femme fatale la defineix molt bé Erika Vornay, que és una autora que estudia l'art amb clau de gènere, que diu això: normalment les femmes fatals es representen amb una cabellera daurada o rogenca, molt frondosa, no, com veiem aquí, molt blanques, amb els ulls verdosos, aquí no veiem els ulls, no, i molt sexualitzades, com veiem aquí. És la idea de la temptació. De fet, Erika Vornay té tot un estudi sobre la cabellera de la dona, no, i com aquesta, la manera de representar la cabellera, doncs explica moltes coses a través de l'art. Una altra visió de la femme fatale, no? Aquí vaig trobar aquest Ex Libris d'Alexandre de Riquet, en què ens mostra una dona, mig animal. No? De fet, l'animalització de la dona és un altre aspecte que ens fa parlar d'aquestes femmes fatales. No? Una dona serp, a vegades, una serp que, com sabem, per la tradició bíblica, té totes les connotacions del mal. Una dona serp que apareix també amb artistes com és Anglada Camarasa, no? Amb aquesta dona, mig serp. O també a partir de la figura de la vampiresa, no? Aquestes vampires que apareixen tant en l'art de l'època que comparteixen amb l'Ex Libris d'Alexandre Riquet aquests cabells vermellosos, frondosos, que dèiem, aquests ulls clars, aquesta pell pàl·lida, no? O figures més monstruoses com és aquesta Madonna de Munch. També a partir de figures, la femme fatale, a partir de personatges mitològics. No? Klimt ens mostra els dos més típics, que és aquesta Judit o aquesta Salomé, no? Que de fet es posa molt de moda, qui ha volgut posar una representació de l'època d'aquesta òpera, el Metropolitan Opera de 1907, de Richard Strauss, de la Salomé, no? Que representa molt bé aquesta por davant la dona emancipada amb aquesta òpera que es posa tant de moda en el moment. No? Per tant, trobaríem molts exemples, no?, d'artistes que ens plasmen aquesta idea. De fet, aquí he volgut posar dues femmes fatales, no?, de dos artistes prerrafaelites que influencien molt Alexandre de Riquet, que són... Bueno, és el mateix, en aquest cas és Rossetti, no?, que ens mostra aquestes dues femmes fatales i que a més ens mostra aquesta Lilith. Lilith, clar, la tradició de la dona amb l'imatge del mal, coneixem molt bé a Eva, però a vegades no coneixem tan bé qui és Lilith. I Lilith, que recupera en aquest moment, seria, segons la tradició jueva, aquella primera dona que Déu va crear en igualtat que l'home, que Adam, que va posar en el paradís, però que una vegada al paradís es va negar a sotmetre's a Adam a tenir relacions sexuals, va decidir marxar del paradís i anar a viure amb els diables. No? I per tant, és una figura totalment insubmisa, res a veure amb Eva, llavors li va posar Eva, com que aquesta havia marxat, doncs va decidir posar Eva, que era la dona submisa. No? Això llavors és el que passa a la Bíblia. I per això aquesta figura, doncs, comença a aparèixer tant en aquest moment.
La Femme Fatale continuaríem amb molts artistes i posteriors i avantguardes, però Alexandre de Riquer, davant de tot això, si hem de dir una cosa, és que ell mostra aquesta dona simbolista. Ell, en certa manera, l'art, la dona, la natura, li serveixen com a refugi. No? Ell es refugia en aquesta representació de belles figures simbolistes, properes, com veiem, a la fada, a la musa, a la nimfa, com veiem en totes aquestes obres. Ell representa aquesta idea de dona natura idealitzada que es converteix en un punt de fuga, en un espai d'evasió d'aquesta realitat. No? Són paisatges i dones idíl·liques, no?, que ell imagina, que té en la seva ment, i que sempre es troben associades a la naturalesa. Per tant, són com una mena de refugi per l'artista. Mirem, eh? Aquí podríem estar-hi hores i hores, moltes hores, passant moltes obres d'Alexandre Riquer, d'aquestes dones que, com veiem, tenen poc de reals, no tenen poc a veure amb les que ens mostra Ramon Casas, el Molent de la Galette bevent un vas d'absenta. Eh? Són aquestes dones simbolistes que ell, a més, sempre vincula amb la flor. De fet, a Alexandre de Riquer trobem aquesta idea del simbolisme de la flor. De la dona i la flor, una flor que si ve a vegades, per exemple, en Baudelaire, les flors del mal, és amb un símbol negatiu, Alexandre de Riquer, al contrari, és la dona com un reflex de la naturalesa, com una fusió vida-art-naturalesa que es mostra tot junt. No? Com veiem sempre, aquestes flors, que de fet són tan típiques del modernisme, no? Aquestes formes curvilínies i vegetals pròpies del modernisme. I així ho anem veient, dones i dones ideals amb aquests paisatges fantàstics imaginaris de l'artista, que ubica en aquests jardins simbolistes, que com veiem s'assemblen molt als jardins, que els més famosos són els de Santiago Rusiñol, però que és el que dèiem, no? Tot l'art d'Alexandre de Riquer, a diferència del de Ramon Casas, és un art mental, no? És una plasmació de la seva subjectivitat, del seu sentiment, ja sigui a través de la dona o a través del paisatge. I com a conclusions, m'agradaria fer doncs, quatre conclusions de tot el que hem vist, no? Podem dir que les figures femenines d'Alexandre de Riquer no deixen de ser un reflex de la societat de l'època, plena d'antinòmies i ambivalències, però que ell les planteja, més que com un reflex mimètic, com a punts de fuga d'una realitat doncs, industrialitzada, d'un materialisme que potser no li acabava d'agradar. I ell el que fa, en certa manera, amb el seu art, és crear com el seu propi jardí de l'Eden, on la dona té un paper fonamental. No? Com hem vist, és aquesta idea de dona bellesa en el món en què es refugia, que és un món simbolista, totalment simbolista, esteticista, un art inspirat en la realitat, però que en cap cas ens mostra aquesta realitat. I dic que això, no? Que la temàtica de la dona és molt important en l'obra d'Alexandre de Riquer, però que, en certa manera, és una plasmació del que ell té en la seva ment. Alhora, Alexandre de Riquer ens mostra una característica que té l'art, que penso que és el de caure en l'estereotipació de la imatge. No? Com veiem, aquestes dones no deixen de ser una imatge estereotipada de la realitat, i dir que en cap cas doncs, el que fa Ramon Casas podria ser equiparable amb el que fa Alexandre de Riquer. No? Clar, cal tenir en compte que Ramon Casas ell té una mentalitat segurament més progressista. De fet, Ramon Casas participava en tertúlies on hi havia Isabel Llorach, que és una agitadora de la vida cultural barcelonina, i hem d'entendre l'obra de Riquer diferent, però encara que un la mostra la realitat i l'altre en defugi, totes les obres no deixen de ser un reflex d'aquesta, no? D'aquesta realitat del segle XIX, que és la que he volgut plasmar avui amb aquest conjunt d'imatges femenines que formen l'obra d'Alexandre de Riquer. I aquí volia ficar bibliografia en relació amb l'Alexandre de Riquer, per si algú li pogués interessar, i bibliografia entorn al tema de la representació de la dona en aquest finals de segle, amb aquesta crisi finissecular del segle XIX, principis del segle XX. Moltes gràcies i amb això doncs, volia acabar la conferència.